Si mirem cap a Europa, avui també tenim notícia pel corredor mediterrani. A Europa, Brussel·les ha considerat que continua sent prioritari al costat de l'Atlàntic i no pas al corredor central, que des del govern espanyol, en aquest cas, s'entesten a continuar-lo defensant. De fet, la ministra Ana Pastor ha dit que continuarà lluitant per poder-lo incloure entre prioritats. És inconcebible. Permetem que ho digui, és inconcebible. Ningú entén, és a dir, qualsevol persona amb un sentit comú mínim entén que primer s'ha de prioritzar, en un moment, a més, de necessitat de racionalitzar la despesa pública. Tothom entén que la lògica econòmica, ambiental, social, ens porta a prioritzar el corredor mediterrani. A Brussel·les tothom ho té clar, aquí gairebé tothom ho té clar, i només són uns quants allò, en fi, jo diria que entossudits en no veure la realitat i en confondre el personal que no ho veuen així. El que passa és que quan un ho analitza, no és només una qüestió, diguem, de falta de sentit comú, és que per mi és més greu que això. És una voluntat expressa de fer una construcció d'un determinat model de país, del que ells entenen un model d'estat concretament centralitzat amb clau, diguem, espanyola, a partir de l'eix de les infraestructures. I això és el que per mi és més greu. És a dir, no és intencionada aquesta actitud de la senyora Pastor, no ens enganyem. Aquí hi ha una voluntat expressa de confondre el personal per no parlar del que realment volen parlar. Com es veu Catalunya des de Brussel·les estant? Home, doncs una mica com des de tot arreu. És a dir, Catalunya és un ens singular en molts àmbits, també a escala europea. I, òbviament, a ningú se li escapa que en aquest context en què hi ha moltes responsabilitats repartides pel que fa al context, diguem, de crisi, si m'apures, Catalunya té un paper específic i una dimensió que quan un l'explica i veu les dificultats que a vegades es té per entendre determinades relacions entre Catalunya i la resta de l'Estat, doncs la gent que té una mica, diguem, de sentit comú també a escala de Brussel·les entén que aquestes tensions, en el moment en què no se'n resol i no se'n resol bé, poden justificar que d'alguna manera aquí a Catalunya tinguem una sensació bastant, diguem, de frustració en molts casos. I com es veu des de Brussel·les estant el seu partit, Iniciativa, en aquest cas en la seva actuació a Catalunya? Per exemple, en referència al pacte fiscal, senyor Romeva. Home, jo crec que un dels temes fonamentals que hem de resoldre ja a nivell de Catalunya és precisament el tema de poder gestionar els propis recursos. Per tant, el pacte fiscal, que és una idea que prové del president Mas i que d'alguna manera, doncs, en fi, ja veurem què passarà, perquè no tinc massa clar cap on anirà. El que jo sí tinc molt clar és que, escolta, Catalunya ha de tenir l'autonomia plena per poder recaptar i gestionar els recursos que han de servir per fer polítiques públiques i garantir l'estat del benestar. Aquest és l'objectiu, per mi. Ja sé que les correlacions de forces són les que són i es pot fer el que es pot fer en funció de les majories que hi hagi, però en tot cas el que sí que crec que hem de tenir molt clar és que l'objectiu de poder ser nosaltres els que gestionem d'una manera racional, sensata i responsable aquests fons ha de ser-hi. Vostès a la tardor tenen un congrés, Iniciativa es trobarà, ha de definir una mica cap a on va. De moment Iniciativa s'ha sumat a aquesta comissió parlamentària del pacte fiscal. Iniciativa s'ha de quedar aquí o ha d'anar més enllà? Ha de marcar un perfil més sobiranista, senyor Romeva, el seu partit? L'està fent, l'està marcant. És a dir, jo crec que a Iniciativa hi ha per mi una cosa que és molt interessant, que és que hi ha una pluralitat sense complexes. Alguns ens hem manifestat manifestament sobiranistes, no sóc l'únic, i per tant en aquest sentit hi ha un corrent dins d'Iniciativa que entenem que l'objectiu ha de ser aquest. També hi ha altres col·legues i companys i companyes de partit que entenen que altres opcions encara són viables. Jo crec que aquelles que eren viables ja no ho són i per tant hem fet aquest pas, però aquesta convivència es conflueix en un punt. El que vam aprovar a l'última assemblea precisament és que tots estem d'acord en que Catalunya ha de ser un estat dins d'un estat. Alguns pensem que això ha de ser en relació a Europa, d'altres creuen encara que això pot ser l'àmbit de l'estat espanyol. El debat hi és, la realitat és plural també dins Iniciativa i jo crec que això és positiu i en tot cas veurem cap a on evoluciona. Òbviament és una realitat molt diversa la que tenim a Iniciativa i jo crec que això és positiu i per tant hem de veure també en funció també de com avancin les coses i de com evolucionin les coses cap a on avança també el conjunt de la formació. Aquesta diversitat, en aquest cas de sentits, pel que fa a la situació de Catalunya, l'encaix... Vostè quan parla de sobiranista és independentista? És el mateix per vostè o no? Bueno, és més enllà. O sigui, independentista, per mi la independència d'alguna manera vol dir deixar de ser, o en tot cas separar-se. El sobiranisme vol dir tenir la capacitat de gestionar tu mateix el teu propi destí, amb qui tu decideixis. És a dir, d'alguna manera ser tu qui marca el que ha de ser no només el full de ruta, sinó també les relacions. I aquest sobiranisme, és a dir, aquest
control de la teva pròpia vida, del teu propi destí, és el que jo crec que és més important. No es tracta de marxar sinó decidir tu cap a on vols anar. És un matís que a mi em sembla important. I amb aquestes idees no se sent pas incòmode dins d'Iniciativa? Ningú m'hi ha fet sentir incòmode. Però perquè està a Brussel·les? O no, és a dir, jo en tot cas ho he manifestat en molts àmbits i per tant és públic i notori, ningú m'ha fet cap reflexió en aquest sentit en contra. Jo deia, si vostè em diu que hi ha aquestes diferents idees dins del seu partit, això també ajudarà a eixamplar en aquest sentit la possibilitat que els voti més gent? Això també és una estratègia, senyor Romeva, d'Iniciativa? O no, a veure, hi ha un fet que és inqüestionable. L'eix nacional a Catalunya s'ha mogut. Això és un fet. Cap a on? Cap al sobiranisme. Cap al sobiranisme, sens dubte. És a dir, en aquests moments hi ha cada vegada més gent que aquestes opcions, diguem allò, federals o confederals, les veuen més complicades. No vol dir que no les creguin, no vol dir que no seria un escenari desitjable, vol dir que les veuen complicades. I quan van passant coses com, per exemple, això del corredor central que ens està il·lustrant la senyora Pastor, no només, però entre altres coses, o, per exemple, la gestió de la crisi del dèficit. Sí, quan el senyor Rajoy se'n va a Brussel·les, negocia una flexibilització del dèficit a nivell de l'Estat i després diu a les comunitats autònomes, no, escolti, però això a vosaltres no us tocarà. Aquí hi ha una tendència clara a que la percepció de que l'eix sobiranista a nivell de Catalunya s'està movent és un fet. I això afecta a totes les formacions polítiques, també Iniciativa. Jo crec que en aquest sentit és una realitat, diguem, Iniciativa s'adapta també d'alguna manera al que és la realitat social que hi ha a Catalunya, i és aquesta. Ara que em parlava vostè de Brussel·les, creu que la petició d'Artur Mas, del president Mas, perquè es pugui parlar català a l'Eurocambra és possible? És necessari, no l'ha fet el senyor Mas. Fa molts anys que alguns diputats l'estem fent. Jo li agraeixo molt al senyor Mas que ens ajudi i que d'alguna manera posi sobre la taula el que és ja no només la voluntat dels eurodiputats i eurodiputades, sinó també del govern a Catalunya. Però recordem que aquí alguns fa molt de temps que estem picant pedra en el Parlament Europeu per resoldre aquest tema. El que sí vull dir és que estem en una oportunitat molt bona i crec que per primera vegada tenim una possibilitat clara i real de resoldre aquest tema. I a mi m'agradaria que en aquests anys que ens queden de mandat abans de les properes eleccions del 2014 aquest tema el resolguéssim. Crec que estem en la bona direcció, crec que tenim, diguem, la confluència dels planetes adequada i a partir d'aquí veurem si ens en sortim, que jo espero que sí. Li preguntava precisament per Artur Mas, perquè dimecres passat va parlar directament amb el president del Parlament Europeu, Martin Schulz. Vostè creu que Martin Schulz és més sensible també? Absolutament. És a dir, hi ha una cosa que a mi em fascina del Martin Schulz, que és que, en fi, l'última anècdota és que un dia ens vam creuar pel passadís i em va agafar, Romeva, diu, escolta, estic atrapat amb el Jo confesso del Cabré. Està absolutament entusiasmat. Coneix molt bé la literatura catalana, havia sigut llibreter i per tant des d'aquest punt de vista té molt clar el que és el concepte, diguem, de la literatura més enllà del que és el màrqueting i home, jo crec que la sensibilitat personal seva és inqüestionable. També és veritat que tenim una reticència dins del buró, és a dir, dins de la mesa del Parlament Europeu, que no és poca, i no només ve del Partit Popular. També diguem-ho clar, el PSOE tampoc ha ajudat molt en aquest sentit, però crec que en aquests moments tenim, sent el Martin Schulz, també de la família socialista, una possibilitat de desembocar en una solució satisfactòria. Està llegint en Cabré, però traduït. Sí, que jo sàpiga encara no parla català, tot i que no li costarà. Per tant, entenc que s'haurà d'esperar que traduïssin aquest llibre, Sayonara Sushi, el seu llibre, la seva primera novel·la, perquè el pugui llegir Martin Schulz. Bueno, no ho descartem, estem en processos d'estudiar opcions, ja ho veurem. Raül Romeva, diuen les estadístiques, que és un dels eurodiputats que més treballa. Per força. Soc l'únic del meu partit, no tinc opcions de delegar ningú. Però malgrat això té temps per poder escriure una novel·la com aquesta. A veure, hi ha dues qüestions importants. Una, aquesta novel·la no s'ha escrit en 4 dies, és a dir, la novel·la s'ha construït durant molt temps, moltes de les coses que hi explico són coses que van passar el 2002, 2004, 2006 i per tant la història s'ha anat construint en molt de temps. M'agrada que em posis aquesta música. Pot explicar perfectament per què la posa. Entenc que no és casual, no, perquè la banda sonora de la novel·la és Antònia Font. És la banda sonora també de la seva vida? És una de les bandes sonores de la meva vida, sí. Per tant, és una vida molt actual. Antònia Font... Home, Antònia Font és per mi un dels grans referents de la música, no només catalana, sinó diria que gairebé europea i mundial.